Tothom parla de la importància de la microbiota, que si és essencial, que si juga un paper primordial en moltes malalties. Però què és la microbiota i quina funció té al nostre cos? Anem a pams. El terme microbiota fa referència a tots els microorganismes que resideixen al nostre cos. És el que sempre s'havia conegut com a flora, potser et sona la flora intestinal. La microbiota desenvolupa un paper tan important que actualment ja se la considera com un òrgan més. La major part es troba a l'aparell digestiu, però també n'hi ha, per exemple, a la pell o al sistema genitourinari. La microbiota d'una persona adulta pot comprendre entre 500 i 1.000 espècies de microorganismes diferents, tot i que va canviant al llarg de la vida i no tenim els mateixos microorganismes d'infants que d'adults. En una persona d'uns 70 quilos, la microbiota pesaria 200 grams, és a dir, més o menys com un mango, i és tan personal com l'empremta dactilar. Per tenir una bona salut, la nostra microbiota, i especialment la de l'aparell digestiu, ha d'estar sana i en equilibri, és a dir, en eubiosi. Què vol dir que estigui en equilibri? Doncs vol dir que sigui rica, és a dir, que hi hagi una gran quantitat de microorganismes, i diversa, que vol dir que hi hagi varietat d'espècies. Al contrari, l'aparició d'alguna alteració en els microorganismes portarà al desequilibri conegut com a disbiosi. Aquest desequilibri pot estar causat per multitud de raons. Una mala alimentació, factors ambientals, infeccions... De fet, s'ha vist que viure en societats industrialitzades ha provocat que perdéssim moltes espècies de la microbiota. El col·lectiu científic tenia clar que les persones que viuen en ambients menys contaminats havien de tenir una microbiota més rica i van estudiar la microbiota de caçadors-recol·lectors com els Yanomami de l'Amazones o els Hadza de Tanzània. I van demostrar que efectivament aquestes comunitats tenen una microbiota més antiga, és a dir, més semblant a la dels nostres avantpassats. S'ha vist que els grups que depenen de la caça, la recol·lecció, la pesca i l'agricultura tenen un risc molt menor de patir, per exemple, algunes malalties cardiovasculars. La pregunta és, podria aquesta microbiota més antiga protegir-nos d'algunes malalties que afecten sobretot societats industrialitzades? Els especialistes han intentat recrear la microbiota antiga per donar-la com a tractament a aquestes persones. Però no és tan senzill. Quins efectes exactes tindria en una societat com la nostra, acostumada a consumir aliments molt més processats? A més, alguns investigadors s'han mostrat crítics amb el procés perquè, d'alguna manera, és aprofitar-se d'aquestes comunitats sense atorgar-los cap benefici. Bàsicament, volen garantir la investigació ètica amb el consentiment de la comunitat i atenent les seves necessitats. Recuperant el fil inicial, això de considerar els éssers humans per una banda i els microorganismes que en formen part per una altra ja ha quedat enrere. Com he dit, el lloc del cos on trobem més microbiota és a l'aparell digestiu. Allà hi desenvolupa diverses funcions essencials. Participa en el sistema immune per combatre les infeccions de patògens, ajuda el cos a processar certs aliments que per si sol no pot, així com a sintetitzar algunes vitamines i aminoàcids, i pot influir en l'estat d'ànim i el comportament. A partir de diversos estudis s'ha vist que el que mengem té un paper fonamental per la nostra microbiota. El més adequat és seguir una alimentació variada i equilibrada, rica en fibra i basada principalment en aliments d'origen vegetal. Les dietes amb abundància d'aliments ultraprocessats alteren la nostra microbiota i, per tant,
poden influir en el desenvolupament de certes patologies. La relació intestí-microbiota és una relació de simbiosi, és a dir, de benefici mutu. Nosaltres els hi donem un lloc on viure i els microorganismes participen en diverses funcions corporals. Suposo que has sentit a parlar de l'eix microbiota-intestí-cervell, o el que seria el mateix, que l'intestí és el segon cervell. L'aparell digestiu compta amb un gran nombre de neurones que formen el sistema nerviós entèric. Aquest s'encarrega d'empènyer els aliments a través del tub digestiu o de regular el flux sanguini, entre d'altres. Està clar que aquest sistema nerviós interacciona amb la microbiota i, per tant, tot el que passi a l'intestí afectarà el cervell, ja que estan en comunicació constant. De fet, és fàcil que quan sentim ansietat o estrès experimentem dolor abdominal, diarrea o nàusees. Resulta curiós que Hipòcrates, metge de l'antiga Grècia, digués en el seu moment: totes les malalties comencen a l'intestí.